Benvinguts a la nova planta de pediatria de l'Hospital de Son Espases. Willy Fogg no és l'únic que s'encarrega d'intentar fer més agradable l'estar de l'hospital. També hi ha d'Artacan o David el Nomo. L'objectiu d'aquesta decoració nova és humanitzar aquesta part de l'hospital. Aquesta zona, que era un poc fosca, perquè arquitectònicament està a bon estar, pues tingui molta més vida i faci un poquet més agradable i menys traumàtic la zona, tant pels nins com pels pares i familiars. El conseller de Salut Martí Sansoloni ha recorregut avui tota la planta de pediatria i ha pogut comprovar de primera mà la reacció dels més petits. Jo crec que, a més d'aquesta assistència de qualitat que està donant l'Hospital de Son Espases, està donant una passa més en l'humanització de la sanitat en el cas d'aquesta planta de pediatria, i és una satisfacció molt grossa poder visitar aquestes noves instal·lacions. En total han estat 29 portes per les dues cares perquè els pacients també puguin veure els dissenys des de l'interior de les habitacions. Aquest projecte s'ha pogut fer gràcies a les donacions d'Espanop i de Pirates Adventures i, per descomptat, del director, productor i guionista de sèries infantils, el mallorquí Claudio Biernboit, que ha cedit els dissenys, que han fet de la planta de pediatria un lloc manco fred i més agradable.